Un document manuscrit, datat l'any 1938, ens parla dels nens refugiats a la ciutat de Girona durant la Guerra Civil Espanyola. És un document de gran interès perquè ens informa de la població espanyola d'on procedien, la seva edat i, també molt important, els seus noms i cognoms. Estem acostumats sovint a veure fotografies històriques en què desconeixem la identitat d'aquelles persones que hi surten reflexades. Documents com aquest, com aquesta relació dels infants refugiats que han rebut assistència durant el mes de juny a Proinfància Obrera de Girona, ens parlen amb noms i cognoms de persones, dels nostres avis, que van viure, que van patir la Guerra Civil Espanyola. Nens, com també els de la plaça de Sant Felip Neri, assassinats durant el bombardeig italià de la ciutat.